1, 2, 3. Romania! Atenció tothom, accident de trànsit, equipació de seguretat. Salut! Vale, un vehicle embolcat total, hi ha una víctima aquí. Vale, tenim víctima Hi interior. ha un element inestable. Un vehicle de gasol o benzina, escarto híbrid i gas. Hola, somos bombers. Val? Això no és res. Atenció, punts calents. Bateria inaccessible. Val. Un vehicle en inestabilitat crítica. Val. No veig vessaments, no veig disc elèctric. Cotxe de benzina, escarto híbrid i gas. No hi ha res més? No. Una jersey, un líquid, és aigua. Vale. Zona segura, ens podem apropar? Vale. Vale. Comencem estabilització. Digue? Sí, retires la roda. Vaya bronca. Porta oberta. Tens accés per aquí? Sí, porta. Però espera't, Maria. Sí, sí. El ratón no belluguis, de seguida estarem. Primària del cotxe A està? Negatiu. Bé? Negatiu. Ratón no belluguis, de seguida estarem amb tu, vale? Em sents? No belluguis del cap, vale? Vale, víctima inconscient. Víctima inconscient. Impacte d'alta energia, possibles patologies greus. Vale, estabilització d'emergència, el cotxe embolcat total. 5, 4, 3, ja! Camilado libre. Pel darrere. Ui. No sé què ficar oxigen, ¿vale? Vale, ja està hecha primària, va, seguim. Vale, ja està feta la primària. Continuem amb secundària d'aquell vehicle. Et sembla bé una eslinga? Una eslinga, empaquetem, sí. Vale, Marc, m'has dit que claus... Control cervical realitzat. No hi ha No hi ha claus? Airbags? Airbags, conductor, acompanyant. No belluguis. Sí. Vale, merci. Vale, maletero net. Fins aquí dalt. Vale, el cotxe B no té claus, té freno de mà i no té airbags. Un tipus de dificultat respiratòria, ho explicarem. Vale, Marc, Maria, sortirem pel darrere, vale? Fem catalana i pel darrere, vale? Físic 1. Físic 1, vale. Confirmar grau d'atrapament físic 1. Rebot. Un segon. Us falta molt o què? Vale. Vale, molt bé. Mírate los tornillos. Mírate los tornillos. Sí, haremos catalán allí, pero para sacar el portén. Digue'm. És víctima crítica? Vale. Secundària completa. Vale. Tècnics, cap aquí. Tècnics. Val, tenim una única víctima. Està tombada enmig en el sostre del cotxe. Sí. Vale? És una víctima crítica. Hem de fer una extracció immediata. Vale? El pla serà catalana i per darrere. Primera acció, treure el portón amb impacte. Segona acció, catalana, amb el sostre. Vale? I hem acabat. D'acord? Zona d'eines aquí, punt de xatarra allà i la zona d'extracció de la víctima la vull allà. Vale. Prepareu una hidràulica, vaig al portón. Sí, porta. Sembla que és una 12. Aneu bé, Maria? Dani, vés amb el tio. Ja està preparat. Acabo de fer el porter i me'n vaig a manera, vale? Només falta la carburadora, el tallo també al cap. És la 13, no? Si poguessis veure't una mica, Maria, ara vindrem amb la màquina, vale? Però si no ja ens espavilarem. Buah, no toca. Com vas, Marc? Aquest seient, la rodeta està treta. Aquest seient? Vale. No implica la víctima. Vale, veig que crec que... Vale, perfecte.
Aguanta balcón. No, ya lo aguanto. Vale, está fuera. Màquina... Oh. Ha fet la coca. Vale, recordeu punt de xatarra allà davant del cotxe B. Digue'm. Digue'm. El plan és que farem una catalana aquí i sortirem pel darrere. Vale? Estem a punt de començar catalana, ja? Vale, ¿no estabilizo? Necesito que pongas una lona aquí porque hay muchos cristales. Vale, digues. T'estic escoltant, digues, digues. Sí? Sí? Arranca. Digues, digues, t'escolto. Sí? Sí? Freqüència respiratori circulatori normal a freqüència intensitat. Vale. Tenim un grau de 3, continuar. 3, sí? Físic 1. Ok. Anem a treballar darrere teu, no et moguis. Vale. Vale. Contracció, nois. Vale, anem a catalana. Contracció. Vale, tensió. Hauria d'haver anat a l'altra vegada. Voy. Y trae tacos. Ahí va. Vale, tensió. Vale, vale, tranquis, tranquis. Posem un punt aquí de contacte amb taco. Digue'm. Vale, perfecte. Vale, molt bé. Va, fem un relleu. Relleu d'eina. Muy bien ahí el marco ese. ¿Restabilizo? Sí, restabilizas. Cuidado que está el cristal, no apures. Eso es última. Suficiente. Comandament, última. Última. Aquí restabilizado. Vale, pues vamos a recoger máquinas ya. Ok. Párala. Vale, jo l'enfocable tu l'eina. Vale, eines fora. Marià, un minut i sortim, menys. Vale, fusta llarga. Veieu aquí les proteccions, nois. Atenció per fusta llarga. Va, protegim, sobretot aquest vidre d'aquí, Comandament, fusta llarga. Vale, aquí. Prepara punt d'extracció, darrere teu. Perfecte. Punt preparat. Vale, última lona. Vale. Dani pensa per sortir ja. Maria, sortim. Dani, ves colocándote ya. Vols fer que gira o no cal? Vale, guants de làtex, Rebut. eines fora. Rebut. Passo comandament a sanitari. Primer comandament. Luis. Tengo el mando, ¿de acuerdo? Vale. A ver, víctima inconsciente. Por traumático posible afectación medular, ¿de acuerdo? Sí. Vale, meteremos madera larga. Levantaremos y sobre madera larga saldremos, ¿de acuerdo? ¿Entendido? Sí. Ya. Molt bé, Marià. Leo,
cervical. Vale, espalda esquerra, lleva. Vale, tendréis que levantar Sí, María. abdomen, torres, ¿vale? Jo per aixecar no ho tinc gaire bé, ¿Preparados? Sí. Tensión. Vale, perfecta. Vale, dentro. Mourem. Mira que me'n vaig. Mourem. Sí. La víctima encima de la madera, ¿de acuerdo? Sí. ¿Preparados? Sí. Tensión. Vale, Vale, oxígeno. Esteu bé? estamos. Oxigen controlat. Necesito un control cervical. Dona, Espera, que surti. Vale, yo no surto, ¿eh? Saca'm d'aquí. Acabem de carregar víctimes sobre taula. Rebut. Calmo, ¿de acuerdo? Sí. Rebut, no rebut. ¿Preparados? Tinc el mando, Maria. Tensión. No, el tinc jo el mando. Maria. El tinc jo el mando. El tinc jo el mando. Vale. Vale, perfecte, Marc, prepara't. Sortim fusta, d'acord? Movem fusta. Sí. Ok, tenim. ¿Preparados? Sí. Tensión. Oxigen controlat, manòmetres controlats. La víctima se escurre para abajo. No, no. Vale, ¿preparados? Hasta pies. Rebut. Tensión. Stop. Ja podem sortir, Nois, si voleu. zona d'extracció a darrere. Cap a mi. Està marcant la taula. Vale, Marc, surts? Perfecte. Preparats? Espera. Preparats? Sí. Tensió. Què dius? Vale, stop, avall. Manté tracció. Vale, faríem el trànsit. D'acord? Moment, nens.